Us presento l'obra 2163, realitzada l'any 2014. És una peça pintada a l'oli sobre paper i té unes mides de 70 per 50 centímetres. Aquesta peça forma part d'una sèrie que indaga sobre com es pot conduir l'expressió pictòrica a un mínim emocional a través d'una acció mínima i que sigui capaç a la vegada de poetitzar un moment vital i plàstic. Llegiré unas paraules de Milan Kundera. Quien actúa quiere vencer. Quien vence trae sufrimiento al otro. La renuncia a la acción es el único camino hacia la felicidad y la paz. Un suport de paper, una pintura a l'oli i una brotxa fets per mi mateix són la base dels materials utilitzats en aquesta acció. Amb el paper disposat de forma vertical, l'acció no és més que posar la brotxa en la part superior del suport i deixar-el caure lentament, per l'efecte del seu pes, que és massa per a gravetat. L'acció pictòrica és la resistència dels meus braços a la caiguda de la brotxa. És una acció expressiva inversa. En termes absoluts, podríem dir que l'acció tindria un valor negatiu o menys que zero. És important insistir en l'idea de que l'obra pertany a una sèrie, ja que només així obté la seva posició i raó en el temps dins el conjunt del meu treball. No tinc interès en agradar. La meva intenció és poetitzar i compartir certs aspectes de la naturalesa humana.